Hola, la tercera, 1983. La Falla era molt jove, teníem un censo molt ampli, moltíssima gent, sobretot xiquets. M'ho passé molt bé aquest any, fins que tingué l'accident, i la veritat és que n'hi havia molta harmonia i en moltes ganes perquè eren els primers anys de la Falla. A veure, jo sempre he intentat que les meves filles estigueren prop de la Falla Plaça Espanya. Tenia clar que si tenien que ser falleres seria d'esta falla i de fet la meva filla, que és la que més li ha agradat, que és Helena, ha sigut membre d'aquesta falla. Primerament els llibres nostres eren molt bàsics. Ara se nota que n'hi ha que a nivell de colors i això estan més treballats. Abans érem una gran família, perquè les falles, encara que era molta gent, anaven tots a una. Avui en dia veig que dins de les falles n'hi ha moltes corrents. Va ser un poc casualitat. La meva germana volia ser fallera major infantil i jo la vaig acompanyar, i quan estàvem allí, abans se feia en un perolet, se posaven els noms i una mà innocent ho treia. I me digueren, vols ser fallera major? Doncs vale. I justament vaig eixir jo i la meva germana, que era la que tenia més interès, no va eixir. Jo crec que l'ofrenda sempre és l'acte més representatiu perquè mostres al poble el teu orgull de ser fallera major de la Falla.